Comenta'ns una mica de què tracta Apps per tothom. Doncs l'Apps per tothom és una competició que fem coincidint amb el 10è aniversari de la Convenció de les Nacions Unides sobre els Drets Humans, en el que volem reivindicar aquests drets que en aquesta convenció es recullen i ho volem fer mitjançant l'apropament de la tecnologia a les persones amb discapacitat i aquelles que no tenen discapacitat però a vegades també tenen necessitats concretes, els drets. I com va sorgir el projecte? El projecte sorgeix arrel del propi recorregut que fa l'Observatori de la Discapacitat Física. Al març del 2015 es va fer una jornada de reflexió estratègica amb diverses entitats de l'àmbit de la discapacitat i l'administració pública i empreses privades en el que vam traçar les línies de funcionament d'aquest observatori. Hi havia diverses entitats, entre elles Amputats Sant Jordi, perquè això està aquí la Marta, i d'allà em va sorgir la percepció per part de les persones de les entitats de que la tecnologia podia ajudar molt a millorar la qualitat de vida de les persones. Arrel d'aquesta reflexió estratègica també l'Observatori va fer una enquesta i un estudi derivat d'aquesta enquesta sobre discapacitat i les TIC, disponible a la pàgina web de l'Observatori, on vam poder constatar amb dades reals que 2 de cada 3 persones confien en la tecnologia per millorar la seva qualitat de vida. Agafant diversos inputs d'aquests, sorgeix la idea de fer un projecte a imatge d'un hackathon, que és l'Apps per tothom, que ha tingut un desenvolupament una mica particular, perquè el vam emmarcar dins un projecte de més gran volada, que es diu Smart City Hack, de .open, que és un projecte internacional, i així és com neix la idea. I quantes aplicacions teniu inscrites en aquests moments? A dia d'avui, que és el dia del tancament i per tant falten unes hores per acabar de rebre aplicacions, en tenim més de 40. 45, 46, de les quals totes encara no han passat el procés de criba per veure quines són escollibles com a guanyadores, però tenim això, hem mirat 45-46 fa mitja horeta. Doncs bé, com has comentat, avui és l'últim dia de la fase d'incubació i competició online. Quina seria la pròxima fase? La pròxima fase és la clausura, la gala final i per tant l'entrega de premis als guanyadors. No? Ara d'aquestes més de 40 aplicacions que hem rebut, insisteixo, encara sense cribar, és a dir, hi haurà un cribatge inicial per verificar que totes compleixen amb els requisits i hi haurà un jurat online que el que farà serà escollir 9 aplicacions, 9 projectes que passaran a la fase final i un que s'escollirà a través de Twitter per votació popular. I aquests 10 llavors arribaran a la gala final on s'escollirà un guanyador final. Aquesta és la primera edició, en veurem una segona? Home, és la voluntat, tenim ganes i il·lusió. Aquestes coses és difícil de dir-les quan encara no has tancat la primera, però aquest projecte l'hem fet amb la voluntat de que no sigui un fet aïllat i perquè creiem que els resultats que se'n derivaran seran prou interessants com per fer-ne un altre i encara més gran. Apps per tothom es tracta d'un concurs de nivell català i espanyol. Teniu pensat expandir-ho a altres països i transformar-ho com a projecte internacional? Bé, com et dic, com a primera edició l'hem fet carregats d'il·lusió i amb tota la humilitat possible. No volíem tampoc morir d'èxit. Per tant, el vam emmarcar dins les possibilitats que teníem com a entitat i també la barrera de l'idioma, que sempre genera més dificultats a l'hora de fer un projecte. Però ja està emmarcat dins un projecte d'àmbit internacional, que és l'Smart City Hack, i per tant ja tindrà la seva quota de visibilitat, i el que esperem és que es repliqui. Nosaltres la idea d'aquest projecte és que sigui molt obert i per tant que quanta més gent incorpori els conceptes d'accessibilitat i disseny universal dels que hem volgut parlar, doncs millor que millor. I en aquestes alçades, com valoraríeu l'acceptació o la participació per part de les aplicacions d'aquesta edició? Molt positiva, començant per la participació que hi ha hagut de la gent a qui hem presentat el projecte, col·laboren amb nosaltres l'Ajuntament de Sant Cugat, moltes entitats, també la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona amb l'Institut de Persones amb Discapacitat, i
Vam fer un ideaton el mes de juny que ens va servir per iniciar, va ser el tret de sortida i es van començar a presentar els projectes on van participar més de 50 persones d'àmbits molt diversos, d'àmbits de la discapacitat, desenvolupadors, dissenyadors, sectors allunyats sobre el paper. I ens va deixar moltes sensacions positives i moltes bones idees i a dia d'avui la dada d'aquestes més de 40 aplicacions creiem que és un molt bon número. Bé, perfecte, doncs moltes gràcies per atendre'ns i desitgem un futur molt pròsper i un èxit a Apps per Tothom. Gràcies a vosaltres.